Demà és Sant Jaume i això vol dir que hi ha dos municipis garrotxins que comencen a celebrar les seves festes majors. De Sant Jaume de Llert, que ja en vam parlar el dilluns, ara el que volem és conèixer tot el que s'ha preparat en l'altre municipi, a les Planes d'Hostoles. Per explicar-nos una mica tota l'agenda d'activitats d'aquests propers dies, ens acompanya en Marc Puig, que és membre de la Comissió de Festes de les Planes. Benvingut. Hola, molt bones. Demà mateix, com ho dèiem, comencem la festa, sent el dia del patró de Sant Jaume, tenim tots els actes més solemnes, eh? Correcte, sí. Uh, començarem uh, amb la missa a les 11 del matí, una missa cantada per la coral Retorn Planenc, i llavors ja saltarem a, a la tarda amb, amb una audició de sardanes amb, amb la Bisbal Jove a partir de dos quarts de set de la tarda i el ball dels gegants uh, i capgrossos acompanyats uh, per les pobilletes que esperem que, que s'ompli la plaça i després ja vindrà uh, la primera nit de ball a uh, càrrec de, del Vintage Group. Per tant, eh, demà comencem a escalfar engegant motors, Correcte. comencem a escalfar eh, l'ambient, acabarem amb aquesta nit de ball. El dissabte, eh, a la tarda, tornarem... Ai, perdona, el divendres, a la tarda, mm -hmm. seguirem amb les eh, activitats. Eh, en aquest cas, una que a mi em crida molt l'atenció, començarem amb un concurs de castells de sorra. Correcte, sí, aquesta és una iniciativa que va començar fa 7-8 anys, si no recordo malament, i que va, anar, va començar amb l'antiga comissió de festes, que van dir inventem alguna cosa, no?, i com que tenia participació vam decidir continuar-ho fent, cada any ha anat a més, estem parlant que hi participen entre uns 60 i uns 70 nens i nenes uh, del poble i també en ve algun ja de, de pobles veïns, ho fem a l'àrea de pícnic uh, de la parada, un espai que hi ha molt ombra i després ja ho enganxem amb, amb activitats infantils uh, pel públic que uh, de, de 3 a 7, 3 a 8 anys, on aquest any tindrem la Tenit, que ens, uh, ens ha muntat alguna gincama per, allà, per, allà, per aquesta zona de, de pícnic, i enllaçar allà ja amb la recollida de, de carabassons. I el que volem fer és que els nens i nenes que venen a participar del, del concurs de Castell de Sorra ja enganxin amb, amb la recollida de carabassons, que aquest any també hi haurà l'estrena del grup de batucada local, la Brujentada, que uh -huh. s'estrenarà en aquestes festes de Sant Jaume. Per tant, una mica el que... Anem enganxant totes les activitats, eh? Correcte. Estem veient imatges d'aquest concurs de, de castells de fa mm -hmm. un parell d'anys, eh, amb, eh, amb tots aquests nens i nenes que fan sorres. Això normalment ho veiem a la costa, en el cas de les planes. Eh, no sé si és una excepció, però ho tenim ben consolidat, eh? Sí, està ben consolidat i pobre de, de nosaltres, no?, de, de carregar-nos d'aquesta <laughs> d'aquesta activitat. No? I el que volem també, enllaçant-ho amb, amb la recollida de carbassons, que acaba a la plaça Nou, el volem fer és que quan la gent, i l'objectiu del programa està pensat d'aquesta manera, no? que quan la gent surt de casa per participar de les activitats ja no hi torni fins ben entrada la matinada. Que puguem, perquè el, el bar tenim entrepans, anem a fer el cap i al final de festa podem fer uns 2.000 sopars. Que, que és la idea, que la gent surti, que la plaça s'ompli des de primera hora fins a, a última de la nit. Que tot es vagi entrellaçant Correcte. i que tothom pugui trobar al llarg del dia el moment el en moment. el que surti de casa i ja no hi torni sí, fins, fins ben bé per anar a dormir. Aquests carbassons que recollim, per què són? Doncs són per fer el final de festa el, el diumenge. Porta ja una activitat que potser fa 50 o 60 anys que, que s'està fent i és eh, tradició, com que el mes de juliol hi ha molt, molt de carbassó en els horts, doncs antigament el que es feia era això, no? I, el que, i es manté aquesta tradició d'anar a recollir carbassons per les cases i a partir d'aquí es fa el, el berenar popular. Amb carbassons? Amb carbassó. Sí, vale. sí, amb carbassó i bacon. una entrepà de carbassó i bacon. Ah, mira, ostres, ha d'estar bo això, sí, eh? Sí, està bo. Pel qui li agrada el carbassó, està bo. Uh, un cop acabem aquesta batucada recollint tots els carbassons pel poble, hi haurà sopar i ball, eh? El divendres també. Correcte, serà la primera nit uh, llarga. Uh, tindrem el sopar popular, que, que de moment està tinguent ja bastanta venda d'etiquets, anem al voltant d'unes 100-150 persones, uh -huh. i enganxarem ja amb la, amb la segona nit uh, de ball amb els Caca de Bac, un grup... Uh, de la zona, amb diferents components de diferents uh, formacions uh, musicals, i després el cap de cartell d'aquesta nit que serien uh, els peluques que ens faran entrar ja ben a entrada la matinada, i acabarem amb els dijocs de ràdio Les Planes per acabar de tancar aquesta primera gran nit uh, que, hem, que hem muntat. Per tant, uh, aquesta sí que ja l'allargarem fins la matinada, sí, eh? Sí, segurament la, el calculem el fins cap a les cinc quarts de sis uh, de la matinada, perquè el dissabte també és una nit eh, molt potent i que comencem ja ben aviat cuinant eh, gràcies a, a, a la gent del Bonapa aquestes tres canals eh, de porc que ens menjarem eh, el dissabte al vespre que ja ho enganxarem també amb una, amb una gran nit de ball. O sigui, gairebé que dissabte enganxem la nit amb, amb el començar a cuinar les canals de Correcte, porc, eh? Correcte, sí. Uh, a la tarda tindrem un tobogant uh, d'aigua i una mica aquestes activitats també per començar a fer que la gent surti de casa. Sí, que eh? aquesta és una de les novetats també en aquesta programació. Vam veure que la baixada en barca uh, no acabava d'arrencar, uh, la baixada de carretons tampoc, i com que les previsions pinten molt bon temps, vam dir fem alguna activitat amb aigua i l'idea va ser muntar aquest, aquest tobogant de 50 metres de, de llargada, que l'instal·larem al carrer Tomàs Franc, que és un carrer amb bastanta baixada, no? i poden baixar grans i petits i s'acaba amb, una, amb una piscina. I després, un cop <laughs> aquestes tres hores de, de refrescar-nos, les enganxarem ja amb aquest concert uh, mòbil que ens oferiran a, al grup local Mel. Ens assegurem d'acabar ben remullats, eh? Amb ben remullats, sí. Al final. <laughs> Uh, després seguirem, uh, tindrem aquest d'aigua, seguirem amb aquest concert mòbil de mel que ens el van explicar una mica la setmana passada. Haurem de veure uh, com funciona, eh? perquè ens van dir que encara havien de fer proves amb el camió i sí, tot. Sí, la veritat que sí, que ens tenen una mica intrigats de, de quin recorregut, perquè tampoc el sabem ben bé, volen que sigui totalment una sorpresa i des de la comissió de festes eh, se'ls va posar totes les facilitats eh, que, que necessitaven per tal que poguessin estrenar-se i lluir-se en, en aquesta festa de Sant Jaume. Per tant, haurem de... és una altra d'aquestes activitats que no ens podem perdre de les festes de, de les Planes. Com, com tampoc aquest sopar de, de dissabte, eh, perquè vam provar-ho l'any passat de fer aquestes tres mitges canals, va funcionar, vam anar a fer uns 300 sopars i hi ha molta expectació ja per, per aquest any i creieu que aquest sopar és bo. Que és el que vindrà just després del concert mòbil de, del grup Mel. Eh? El grup Correcte, Mel el sí. que farà és portar-nos, obrir-nos la, obrir la, la gana, obrir-nos la Exacte. gana també, fins a la plaça per al sopar popular. I amb aquestes tres mitges canals de porc, que les haurem cuinat ben bé 12, 12 hores, no? 12 hores, ben Perquè bones. hem començat el matí a primera sí, hora. Sí, sí, i que de fet ja ha, ja fa una setmana que hi ha alguns i altres ingredients que s'estan amassarant per acabar de donar al porc aquell gust que, que tan bo el fa. Bueno, aquest, aquest menjar que es cou lentament és el que sempre queda Correcte. més bo, no? Correcte, sí, sí. Uh, llavors, el dissabte també hi haurà ball de nit, amb quins grups? El dissabte a la nit començarem amb, amb, pensant en la gent gran, dues hores seguides de ball amb el grup Chapó, que ballaran fins que fins més o menys al voltant de dos quarts d'una de la matinada i després ja enganxarem amb un grup de versions eh, poc conegut a les comarques eh, de Girona, que el van portar l'any passat per primera vegada, van cantar, són tres hores i mitja de música en directe, són els Bala Hits. I després ja ho enganxarem amb els Boca Molls, també un grup eh, molt popular a les comarques eh, de Barcelona i que tots dos fan grans versions i que fan preveure que serà una gran nit la que viurem el dissabte a la nit. Per tant, recuperarem cançons eh, hits, eh, podríem Correcte, dir, de, de diversos dels anys. Estius, sí, que és... I hem vist que... Molta gent ens pregunta per què no fem discomòbils. Hem vist que ens tira molt més eh, la música en directe, perquè estem parlant que dissabte a la nit començarem amb música en directe des, a dos quarts d'onze i acabarem al voltant de les sis, un quart de set de la matinada. I la gent eh, ens ho ha demanat eh, i disfruta molt més tenir música en directe que no pas eh, música així en, enlleonada. Per tant, eh, apostem per això, eh, per la música en directe. Li dóna un altre aire, eh, també, Correcte. a les festes, el tenir un grup eh, interpretant allà. Mm -hmm. eh, el dissabte acabarem tard i el diumenge començarem ben aviat. Sí, cada any sol passar això. Quan nosaltres tanquem barra, ja arriben els de la pesca que, van a, que es distribueixen a la zona on han d'anar a pescar. Ja porten uns quants anys fent aquest concurs la veritat és que cada any hi ha bastanta participació i el, el bo és que hi ha participació també de, de bastant de nens jove. Per tant, hi ha, hi ha relleu generacional, ha relleu, eh? Correcte. per seguir amb el concurs de, de pesca. Uh, a la tarda seguirem amb 100 diumenge, també els actes uh, més, més tradicionals. Més tradicionals, eh? com són uh, les sardanes, que ens l'oferiran la copla als rossinyolets a partir de les 6 de la tarda i tindrem el ball dels gegants i capgrossos, i acabarem, eh, bueno, a la mitja part de, de les sardanes hi haurà la tradicional carabassonada que parlàvem abans, i acabarem també amb una novetat aquest any, eh, que són eh, les habaneres eh, a càrrec d'aquestes tres noies cubanes, les habanemers, que no són molt conegudes aquí a les comarques de Girona, uh -huh. però sí que és cert, que tenen una gran qualitat eh, musical i qualitat de, de veu. Vam participar l'any passat a la de Veneres de Calella i la veritat que ens van agradar quan vam tenir aquesta proposta sobre la taula. Per tant, que la gent no s'ho perdi perquè acabaran les Veneres ballant. Estem veient imatges de, dels gegants de les planes d'Hostoles, com ballen a, a la plaça. Uh... El diumenge així acabarem uh, la festa, eh, amb aquesta uh -huh. cantada de, de veneres. De veneres amb ritme cubà, no? que és poc vist aquí a, a casa eh? nostra. Aquesta combinació, eh? Sí. Música catalana amb veu, veu cubana. cubana. Uh, com, com, a l'hora de preparar la festa, com busquem els actes? Que és una mica el que, el que procurem, el que intentem que hi hagi? Bé, anem molt condicionats amb el, amb el calendari, en funció de quan, quan ens cau Sant Jaume, no? I després, a partir d'aquí, busquem els grups, busquem les activitats, i el que intentem és que hi hagi activitats eh, per, totes les, per totes les edats, que si tenim dos nits que podem fer ball per la gent jove, que aquestes dos nits també serveixin per tenir música per la gent gran, per la gent que uh -huh. li agrada ballar al Ball de Saló, i pels infantils eh, el mateix, no? o amb el que és concurs de Castell de sort, després busquem alguna animació infantil o alguna altra activitat que ens pugui muntar algú del poble. Una mica que, que tothom, el que dèiem, eh? si la voluntat és que tothom surti al carrer i no hi torni, que un cop els hem enganxat, Exacte, ja segueixin no enganxats. Sí. I el que volem fer també aquest any és, eh, ja hem previst, que en lloc de tenir les taules al mig de la plaça pel sopar, siguin ja al voltant per poder així començar també les activitats, eh, concerts o ball de, de nit més, més puntual, i la gent es pugui quedar a fer sobre taula i tot prenent una una copa o algun refresc a la plaça. Tens l'opció, no? Llavors, de, de, pues igual no cal que desmuntem la taula tan ràpid, podem quedar-nos una estona més a, també a sí, la taula. També, sí, per relaxar una mica també a la comissió de festes, perquè aquests dies eh, són, intensos, són eh? molt intensos i molt poques hores de dormir. Doncs Marc, moltes gràcies per acompanyar-nos a la finestra, per explicar-nos el que donarà de si aquesta festa que comença demà mateix i que acabarà a diumenge. Esperem que vagi molt i molt bé. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Nosaltres demà tornarem a obrir la finestra i farem amb un programa especial. Farem una única entrevista demà i la dedicarem a conèixer el nou president del Consell Comarcal de la Garrotxa, el també alcalde de la Vall de Vianya, Santí Reixac, que ens explicarà una mica de com agafem aquesta legislatura al capdavant de del Consell i quins són els reptes que, que hi ha per als propers quatre anys. Fins demà.